Bé, ara farem un unboxing d'un producte que ens és desconegut, que encara no sabem què és, i bé, li donem la volta per començar a veure com és. Veiem que el producte amb el seu embalatge és una mida bastant reduïda, en una espècie de funda de plàstic que no ocupa gaire, tampoc és molt rígida. Senzillament és una espècie de bossa on contenia els elements de dins. No hi ha cap tipus de part de l'embalatge per protegir el producte, perquè aparentment és difícil d'espatllar i amb qualsevol cop no es podria trencar. De moment, tot i que no sabem què és, podem veure des de fora clarament els seus components i imaginem que dintre hi haurà les instruccions i, bueno, obrim. Ara procedirem a obrir el producte. Sembla que no hi ha cap sistema que se'n digui abre fàcil. Pot ser un punt en contra, no sembla... Una cosa a millorar seria millorar l'embalatge. Unes tisores o alguna eina similar pot costar. Vale, plàstic. És de plàstic flexible, aquestes dues peces, i aquestes dues semblen més rígides, comprovem, i sí. En quant a la funcionalitat d'aquest producte, es col·loquen aquests dos suports en alguna part de la casa, podria ser un moble, per exemple, aquí es veu una nevera, en una cantonada per on s'obre, i amb això pots regular el fet que es quedi tancat i que el pots obrir obrint aquesta pestanyeta. Sembla una espècie de brida, però més, diguem... Sí, una mica més complexa. Bueno, aquí hi ha com els passos per muntar-ho, que ho muntem. Sí. Aviam. Si no, els materials sembla que tenim la banda, que seria la cinta, que tendeix a ser més flexible, en canvi una part que, si bé és plàstic i té cert joc, està pensada per aguantar tensions, resultat de subjectar allò que decidim. Veiem que es pot regular, o sigui, tant poden ser juntes molt separades o molt properes, perquè veiem aquí els diferents forats, que es pot regular des d'una curta distància. He tingut un petit problema tècnic, però acabem de fer la primera impressió. Segons sembla, el manual és molt visual, sembla molt senzill, que fins i tot, sense necessitat de mirar-se'l gaire, es pot veure fàcilment com funciona l'aparell. Aquí, si ho tanques això, s'aguanta bastant bé. Ai, mira, té com... Exacte, sembla que la part d'aquesta del darrere seria un tipus d'adhesiu perquè es pugui enganxar allà al lloc que necessitem col·locar-lo. Això és un punt a favor perquè el fet d'enganxar-ho allà on vols i no utilitzar claus, llavors ho pots treure i no deixa marca. En canvi, un clau deixaria el forat. Punt a favor. També veig que es pot... que el que et s'obre ho talles i cap problema. Exacte, és a dir, un punt a favor és que és molt versàtil, no? Diguem, al mateix temps no és específic d'una aplicació concreta, però sembla que pot servir per diferents tasques, ja sigui subjectar, aquí sembla una porta d'una nevera per evitar que s'obri de manera indesitjada, i també podria servir una espècie de frontissa, fins i tot, no? També jo crec que podria servir com a part de seguretat pels nens. Per exemple, si tens un armari que no vols que obrin, doncs poses aquest seguro, diguéssim, a una part alta que no hi arribi, i pots mantenir el nen que no toqui el que hi ha a l'armari. Ara veig que s'encalla una miqueta, això. Sí, no ho he sabut muntar encara, o sigui... No, jo sí, el que costa ara. Sí, obrir i tancar. Una estona aquí per obrir-ho, però... Potser perquè no coneixem el preu, però diríem que un dels punts forts del producte deu ser la seva accessibilitat. Potser tampoc és el producte de millor qualitat que podríem trobar, però si més no, per sortir del pas pot anar bé, no? Sí. Doncs donaríem per acabada aquest unboxing d'aquest producte que sembla de la coneguda marca sueca IKEA. I bé, esperem que hagi estat prou útil.